Dijous 12 de desembre. L'Ajuntament d'Esplugues s'ha adherit a la concentració convocada per la Federació de Municipis de Catalunya, l'Associació Catalana de Municipis i els sindicats d'UGT i Comissions Obreres, com a mostra de rebuig al projecte de llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local que s'està tramitant a les Corts Espanyoles. Gràcies per acompanyar-nos a la lectura d'aquest manifest, que és més que una cosa testimonial. Jo crec que és la constatació del rebuig d'un projecte de llei que, si finalment és aprovat, doncs ens afectarà d'una manera molt directa. I, per tant, afectarà la vida de la ciutadania, afectarà l'ocupació pública i, en conjunt, representaria doncs, una regressió de 30 anys amb el que ha costat tant d'aconseguir pel que fa a l'autonomia municipal. Permeteu-me, primer, que excusi a l'alcaldessa. Ella no pot acompanyar-nos en aquest moment i ha delegat en mi perquè us pugui fer lectura d'aquest manifest que espero doncs, que podem tots compartir i difondre. Ja sabeu que ben aviat, el 19 de desembre, està previst que s'aprovi al Parlament la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, i en aquest punt s'ha proposat per part de les entitats convocants, que han estat l'Associació Catalana de Municipis, la Federació de Municipis de Catalunya, Comissions Obreres i UGT, s'ha proposat que sigui al carrer, precisament al carrer davant dels ajuntaments, on es manifesti i es denunciï aquest projecte de llei que representa un veritable atac contra la democràcia. Un atac a l'estat del benestar, un atac a l'autonomia municipal, un atac als llocs de treball, a l'ocupació pública. Un atac, i en aquest sentit, una excusa per no tramitar el que sí que cal tramitar, que és una llei de finançament de les corporacions locals, de les administracions locals, que és aquí on realment rau el veritable problema. Jo, sense més, si us sembla, procediré ara a la lectura d'aquest manifest, que, com us he dit, doncs, subscriuen conjuntament l'Associació Catalana de Municipis de Catalunya, la Federació de Municipis de Catalunya, Comissions Obreres i UGT. La setmana vinent, el Senat aprovarà el projecte de llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, remetent el text per la seva aprovació definitiva al Congrés. El text aprovat previsiblement serà implacable vers la visió que el nostre país té i vol tenir de l'administració local de Catalunya. De fet, poc ha variat de quan, al febrer de 2013, el Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques va presentar l'informe de l'avantprojecte de llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, que modificava la llei reguladora de les bases de règim local, justificant la seva presentació en un suposat estalvi econòmic. Per altra banda, en aquest sentit, doncs, projecte de llei on ha mancat tota mena de diàleg i de consens. És un projecte de llei unilateral, unipartidista, on els altres grups polítics poca cosa han tingut a dir. Poc temps després, el món local de Catalunya expressava a través de la Comissió Permanent del Consell de Governs Locals de Catalunya el seu posicionament, constatació que aquell avantprojecte suposava una invasió de les competències de la Generalitat de Catalunya sobre l'organització territorial i el règim local previstes a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, així com una eliminació del principi d'autonomia local que la Carta Europea d'Autonomia Local, la Constitució Espanyola i l'Estatut d'Autonomia garanteixen a tots els ens locals de base territorial, com cap a les competències que la nostra capital té reconeguda en la Carta Municipal de Barcelona. Així mateix, les organitzacions sindicals van manifestar també el seu rebuig a aquesta reforma que suposa un profund canvi competencial i estructural en la dimensió de les administracions locals. Feia una reinterpretació minimalista de l'autonomia local, suprimia serveis públics de proximitat necessaris i essencials per a la ciutadania i incidia de forma negativa sobre l'ocupació pública i les seves condicions. Aquell text, presentat amb l'objectiu de racionalitzar i aconseguir un suposat estalvi econòmic, contemplava mesures que afectaven greument l'autonomia local i que atentaven contra l'equilibri territorial. Pretenia una valoració del cost estàndard dels serveis oferts a la ciutadania i els seus nivells de qualitat, sota criteris estrictament economicistes, que podia generar ciutadans de primera i de segona,
ja que la prestació dels serveis en realitats territorials i poblacionals diverses sembla evident que no es pot valorar únicament des d'una òptica de cost-servei i significava la intervenció dels ens locals vulnerant l'actual model territorial de les nostres comarques. Aquesta proposta partia d'un desconeixement o incomprensió de la realitat del món local en general i del català en particular. Cal recordar que les administracions locals suposen el 13% de la despesa pública global i representen només el 4,1% del deute públic. D'aquells primers textos proposats per part de l'Estat, els governs locals del país, a través de les entitats municipalistes i grups parlamentaris i les organitzacions sindicals, han proposat alternatives, esmenes i textos alternatius, entre d'altres. Han volgut ajudar a la reflexió i millora de la norma, així com de forma constructiva plantejar escenaris més viables, eficients i amb una visió positiva del que fan i representa l'administració local. L'autisme i poca predisposició de l'Estat en col·laborar ha estat, com a mínim, decebedor. Si la voluntat és reduir els costos, caldria començar per la pròpia administració de l'Estat, ja que aquesta representa el 53% del conjunt de la despesa pública global i el 65,9% del deute públic, mentre que les comunitats autònomes tenen el 33%, bàsicament despeses en matèria de salut, educació i serveis socials, que són el moll de l'estat del benestar. I el 15,9% del deute públic global també pertaneix a les comunitats autònomes. És evident que aquestes dades reflecteixen que la reforma de l'administració local no és la solució al problema estructural del sector públic, del dèficit i del deute públic. L'administració de l'Estat és la principal responsable del deute i, en canvi, no ha afrontat cap reforma important de la seva pesada estructura. Si un problema té el món local, i des de fa temps es veu clarament, és la manca d'un finançament que s'ajusti a la realitat de les seves necessitats i que faci possible la prestació dels serveis que realitza a la ciutadania. Qualsevol tipus de reforma de l'administració local ha d'anar acompanyada d'una llei de les hisendes locals que resolgui la injustícia econòmica dels darrers 30 anys i s'adeqüi a les necessitats que té l'administració més propera a la ciutadania. La proposta del govern de l'Estat, a qui realment perjudicarà, serà el conjunt d'afectacions que en aquest sentit fa als drets dels ciutadans, en quant a l'accés als serveis públics, i que fa difícilment que una corporació supralocal pugui substituir el coneixement de la problemàtica municipal i la sensibilitat d'un ajuntament. Ens trobem, per tant, davant d'una proposta que nega als municipis l'autonomia política i suficiència financera irrenunciables per a un municipalisme de qualitat i democràtic. El municipi és l'estructura bàsica de l'organització territorial, propera i indispensable per tal de donar serveis als seus habitants, tal com defineix el mateix Estatut d'Autonomia de Catalunya en el seu article 84. Els municipis són una peça bàsica pel desenvolupament socioeconòmic del país, per la qualitat de vida dels ciutadans i per la cohesió social i territorial, i han estat un motor de transformació de Catalunya gràcies a l'esforç conjunt de regidors i regidores, alcaldes i alcaldesses. Els regidors i els alcaldes són veïns que tenen vocació de servei a la seva comunitat i que són elegits directament pels seus conciutadans per la seva proximitat. Els electes locals, especialment en el cas dels petits municipis, són la garantia de la seva pervivència i peça clau pel funcionament de les seves comunitats locals. Sense la dedicació permanent d'aquests electes a les seves viles i pobles, no tindríem garantit l'equilibri territorial del país ni la seva cohesió social i territorial. La voluntat de treure competències al món local, de traspassar competències dels ajuntaments a les diputacions, allunyant el centre de decisió política i prestació del servei del ciutadà, expressa els objectius de recentralització, control i limitació de l'autonomia local que vol executar el govern de l'Estat. Apostem per un model de competències i serveis públics de proximitat i de qualitat, prestat per uns treballadors públics i eficients, ciutadans, al servei dels ciutadans i amb una ferma voluntat de servei i compromís, tal com ha quedat demostrat repetidament, concretament també en el cas del nostre Ajuntament. Per tant, des d'aquí també el nostre agraïment a tots els treballadors públics.
Davant de l'imminent aprovació del projecte de llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, el món local de Catalunya, els electes democràticament escollits per sufragi universal del nostre municipi, les organitzacions sindicals, els empleats públics, així com un gran nombre d'entitats i moviments veïnals i socials, manifestem el total rebuig a aquest projecte legislatiu. Manifestem que aquesta iniciativa legislativa no es tracta d'una simple actualització del nivell competencial municipal, sinó que es tracta d'una autèntica, clara involució del règim local que tindrà conseqüències socials en forma de majors desigualtats, un deteriorament i tancament de serveis que afectarà als nostres veïns i veïnes i a l'ocupació pública. Manifestem alt i clar que els ajuntaments som essencialment governs locals de les nostres comunitats, no només gestors tecnocràtics, i per això exigim respecte institucional i capacitat per prioritzar polítiques i serveis municipals. Qualsevol reforma de l'administració local s'ha de fer amb un consens ampli, lleialtat institucional i sense estigmatitzacions fàcils. Manifestem i exigim al govern central que respecti la competència exclusiva de la Generalitat de Catalunya sobre l'organització territorial i el règim local, aprovada en l'Estatut d'Autonomia, i explícitament la no invasió competencial recentralitzadora. I acabo dient que per tot això ens hem concentrat, com hem comentat al principi, aquí davant de l'Ajuntament, avui, plegats, per reclamar la retirada i la no aprovació d'aquest projecte de llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, que és un veritable atac contra l'autonomia municipal i contra l'estat del benestar. En definitiva, contra els ciutadans i ciutadanes que tant els hi ha costat agafar com a referent de proximitat els ajuntaments del conjunt de l'Estat. Us agraeixo de nou la vostra assistència i el vostre suport i res més. Aprenem avui una lliçó nova, és un nou atac per part del govern de l'Estat, que en aquest cas toca als ajuntaments i molt a prop també als ciutadans i ciutadanes d'Esplugues. Gràcies per la vostra assistència. Jo crec que és un mes que passarà a la història com un retrocés en la història. Perquè si realment s'aprova aquest projecte de llei que el govern del Partit Popular ha presentat, en aquests moments està en tràmit al Senat i es preveu que el 19 de desembre pugui passar al Congrés. Si s'aprova serà un retrocés en el món local molt important. Mai s'ha agafat el toro per les banyes, com si diguéssim, no? Perquè el que calia fer, en lloc de presentar el desmantellament de l'administració més propera al ciutadà, no? I per tant aquella que tenir competències, en lloc de fer això i afrontar el seu finançament, que és realment on està el problema. És a dir, jo tinc competències impròpies. De cada euro que es gasta una administració pública, de cada 3 euros, un no és competència pública municipal, vull dir, un ajuntament. De cada 3 euros de despesa, un no és de competència municipal, i això cal arreglar-ho, no?, en aquest sentit. I qui millor coneix l'estat de la ciutat, la situació social, les oportunitats que els propis electes, que en definitiva representen els ciutadans que els han votat. Bé, doncs amb tot això, en treure competències, en aquest cas, en tots els sentits, a les administracions locals i als ajuntaments, el que passarà és que estem assistint hi haurà més instruments, però que davant de la demanda ciutadana poca cosa es podrà fer si depenen d'altres administracions, no? Seria el desmantellament. El problema real és el finançament i, per tant, el que calia fer és el que s'ha reclamat des del món local, que és un nou finançament per les administracions locals. Aquí és on està el problema. No es pot dir que amb 8.000 milions d'estalvi que diuen que suposarà s'arreglarà la crisi. Això no és veritat. La crisi o el deute no està a l'administració local, els números canten, sinó que està realment a l'administració de l'Estat i a les comunitats autònomes. Allà és el problema del deute, allà és on hi ha realment el problema del deute. Per tant, pensem que aquesta manifestació ha de servir per, si més no, per crear consciència ciutadana d'allò que encara no s'espera de la ciutadania, però que d'aquí a res, si això s'aprova, ho tindrà demà. Bé, jo el que he vist aquí són gent molt implicada en el món local. He vist exregidors, regidors, gent d'altres grups, regidors d'altres grups municipals i també ciutadans i ciutadanes i empleats municipals, no?, compartint una mateixa preocupació. És irremediable, La llei està al caure i caurà, però espero que hi hagi un pacte, en aquest sentit, de tots els partits polítics
tal com va haver-hi amb la LOMCE, perquè d'alguna manera la segona llei que caigui, si el PP no aconsegueix formar govern en les properes eleccions estatals, doncs sigui aquesta.